Els objectius de la Lliga Genuïn és visibilitzar a les persones que tenen diversitat funcional. Antigament era una cosa inimaginable. Si els pregunteu als vostres avis de fa 60 anys, no es tenia en compte el que era la diversitat funcional. És més, eren un sector marginal. De fet, era implantejable que persones com elles poguessin arribar a treballar o a jugar a futbol amb lligues tan importants com pot ser la Lliga del Genuïn. Cada equip fa dos subgrups. Un es tracta del companyerisme i l'altre, que es diu en castellà, deportivitat, esportivitat en català. A partir d'aquí, tots agafen aquests subgrups i fan com a dues lligues paral·leles. Aleshores, juguen a futbol 8, que vol dir que 7 són jugadors i un és un porter. I la que s'organitza de gestionar tot això és el que seria la Lliga. Aquí a Tarragona hi ha dues persones que els encanta el futbol i tenen una capacitat intel·lectual de més del 33%. Són síndrome de Down. Un és l'Álvaro Cano i l'altre és el Rubén Almazán, que els agrada molt el futbol. I ells, d'alguna manera, tenien moltes ganes de jugar. I el Nàstic, tant el seu president com membres del seu equip, una d'elles, la Conxita Esteve, són persones molt sensibles a aquestes qüestions i ells dos volien jugar a futbol i ells tenien un equip, i d'aquí va sorgir el Nàstic Genuïn. Primer van començar a jugar, van començar a entrenar, però després volien una lliga. I aquí és on el Nàstic, amb aquesta sensibilitat, van a Madrid a parlar amb el senyor Tebas, en aquell moment president de la Lliga, de la Fundació La Lliga, i fins avui. Penseu que van començar sent 18 equips i ara són 48. Estem parlant d'un volum de gent brutal. Desplaçar tota aquesta quantitat de gent a Tarragona per fer la inauguració o per fer la cloenda és una moguda impressionant i meravellosa per altre cantó. Jo diria que els alumnes nostres que hi han participat, alguns d'ells, els dels primers anys encara sovint ho recorden i ho recorden amb molt de carinyo i afecte. I tots van aprendre alguna cosa, perquè jo no sé si ho hem parlat abans amb l'Anna o no, però el lema és compartir abans que competir. I jo em quedo amb les paraules d'un àrbitre que ens va dir un dia, un àrbitre de primera que va voler voluntàriament arbitrar un partit de la Lliga Genuïn i va dir que quan acabi la seva vida d'àrbitre de l'únic partit que se'n recordarà serà el que va arbitrar a la Genuïn. Em sembla que això ho diu tot el que és la Lliga Genuïn. De fet, jo fa molt poquet. Me van adjudicar aquest servei comunitari a l'octubre. Jo en aquell moment no sabia ni de què tractava i a poc me'n vaig anar informant i donant el millor de mi perquè aquest projecte pugui tirar endavant. Les persones que ho han portat fins ara han sigut la Rosa Melià i l'Anabel Gómez, que van estar des que va començar tot això fins al curs passat. A veure, jo he estat 7 anys al capdavant d'aquest projecte, juntament amb una altra professora, amb l'Anabel Gómez. Jo vaig començar, dic jo perquè sí que vaig ser jo el que va començar en aquell moment sola primer, abans que el servei comunitari fos obligatori als centres. D'alguna manera vam ser una mica centre pilot. Aleshores, el primer any el vam iniciar, vam veure problemes, vam veure complexitat, és un tema molt complex, som molts alumnes de l'Institut de quart i això complica les coses. Per tant, he estat 7 anys, 6 com a servei comunitari i aquest 7è, diguem-ne, de pre-servei comunitari. En tot cas, he de dir que aquest preany, aquest primer any, que ens vam anar trobant amb els problemes que ara ja els tenen insolventats, va ser un any molt engrescador. Era un repte perquè eren 200 i escaig alumnes i buscar projectes per tothom va ser complicat, però molt engrescador és la paraula. A
Els jugadors jo penso que més que satisfets estan encantats, perquè sempre molts d'ells havien volgut ser jugadors de futbol quan eren més petits i el fet de portar-ho a un terreny nacional per ells és al·lucinant i crec que sí, podria dir que estan satisfets, se senten protagonistes, se senten importants, se senten valorats, se senten estimats. Jo crec que els alumnes sí que estan satisfets i perquè tenen l'oportunitat d'aprendre grans coses. Entre elles, el fet de poder contribuir en aquest moment històric. Us he explicat abans que fa 60 anys ni tan sols podíem plantejar fer una lliga especial per gent genuïn i avui en dia estan a l'alça. I el fet de poder participar i estar dintre d'aquest projecte jo penso que els agrada. A més, que aprenen moltes coses. En aquest servei comunitari, l'alumnat, a part de que ja ha jugat a futbol i coneixen les normes i tot això, penso que veu un canvi de mirada. En la Lliga Genuïn el que es valora és el companyerisme, el saber estar, el fair play que dieu vosaltres, i es premia més o es valora més el que és la cooperació i l'actitud que no pas la competició. I potser crec que és una de les coses que els xoca. A més que molts d'ells per primera vegada han tingut l'oportunitat de tractar amb persones amb diversitat funcional i crec que és molt enriquidor. No només a nivell personal, sinó que a vegades qüestiones coses o coses que dones per fetes i que aquestes persones tenen un altre enfoc. Com diu la Rosa Amelia, tenen una mentalitat molt més higiènica. Si voleu fer-me més preguntes vosaltres mateixes, més que res volia agrair a tot l'alumnat que per mi, explicar-vos que per mi ha sigut molt dur aquest any perquè m'he hagut de, començo des de zero i agrair a tot l'alumnat i a totes les persones i a totes les entitats que fan tot el possible per tirar aquest projecte endavant. Recordo que el primer any que hi vam participar, al cap d'uns mesos, des del Col·legi de Psicòlegs de Tarragona es va fer com una xerrada, una taula rodona sobre el que era la Lliga Genuïn i el que implicava tant per als jugadors com per als voluntaris. I ens van demanar un grup d'alumnes per participar-hi. Al principi semblava que els feia una mica de vergonya això de parlar en públic i amb tanta gent damunt d'una taula, no? Al final van accedir 3-4 van anar. Jo recordo que un d'ells em va dir, i la veritat és que a hores d'ara encara m'emociono, perquè ens vam emocionar tots amb la manera, la forma i el to amb el que ho va dir. Ho he fet una vegada i ho tornaré a fer 1, 1000 i 1 milió de vegades. No he fet res a la meva vida que m'hagi satisfet tant com participar com a voluntari de la Lliga Genuïn. Em consta, ella es diu David, que ara ja és exalumne, està acabant la facultat, la universitat acaba enguany, i em consta que continuen en contacte amb els equips, amb algunes persones de l'equip amb el que ell va estar fent de voluntari. I un altre, el Javi, també aquest mateix any, ja us dic que el primer va ser molt engrescador, anàvem una mica a les palpentes, no sabíem si ho estàvem fent bé o no, però pel que fa als alumnes ho devien fer molt bé, perquè aquest contacte continua, i un d'ells, el Javi, ell estava de voluntari amb el Mallorca, ha estat convidat a anar a Mallorca als estius, algun crec que hi ha anat, ha sortit al diari de Mallorca més d'una vegada com a voluntari referent de l'equip del Nàstic, i a mi això m'omple d'orgull, no? Pensar que, amb tot el carinyo del món, uns xitxinaves de quart de l'ESO, que sou molt joves i que esteu en plena formació i que a vegades sou una mica carcamals, després podeu ser tan absolutament meravellosos com perquè al cap de 7 anys a Mallorca continuï sortint en un diari a primera plana cada vegada que comença la nova edició de la Lliga Genuïn, no? I ells fan referència a la primera vegada que van venir a Tarragona, perquè la inauguració sabeu que sempre és aquí, i que encara recorden el nom del primer voluntari que van tenir adscrit, doncs, bueno, això també fa que com a membre del Martí Franquès me'n senti orgullosa. Segurament també n'hi ha que n'han fet alguna de no massa correcta, però bueno, aquests els obviarem, no interessa parlar d'ells.